molt àmplia, reduïda en quant a habitants, però també molt gran en quant a la gent que habita i que té l'esperança, la il·lusió i el treball, vol treballar i viure en aquests pobles nostres. Per això jo crec que és important que mantinguem la unió, que va costar, que me consta que en les negociacions que se van portar a terme, que jo no estava entonces, però va costar arribar a un enteniment, una representació que se va decidir entre tots i que s'ha mantés a pesar de que hi ha hagut alternàncies a la presidència i els partits polítics sempre d'acord en els resultats electorals que democràticament els nostres ciutadans fan la representació de cada municipi i des d'entonces la mancomunitat ha funcionat així. Jo crec que n'hi ha que mantindre per damunt de tot aquesta unió, aquesta representació de tots els pobles i a partir d'ahir tenim un escenari, una institució que ens representa, en la qual estem tots representats i que jo crec que tenim que tindre la voluntat de que se pot treballar en aquest escenari. Per això jo sí que m'agradaria, conscient de les notícies que han eixit, de si se trenca la mancomunitat, de que s'alguns dicen de que si sí, de que si no, de que si se fa una altra mancomunitat, jo crec que seria un error trencar el que va costar en el seu dia, el que suposa per aportar projectes en comú. Jo sempre ho he dit des de fa 4 anys, estic dient, i molts plens ho he dit, que és una mancomunitat oberta a tota la gent que vulgui treballar, perquè així que no hi ha una gratificació, que tot el que tinga una proposta la pot fer en qualsevol ple. Jo el que sí que no m'agrada és que les propostes no se facin on se tenen que fer, que sempre són els plenaris, en els òrgans que estan democràticament fets i se facin en la premsa i és poc trist que un president se tingui que enterar de la decisió d'alguns dels seus membres a través dels mitjans de comunicació, quan així ens coneixem tots, ens reunim moltes vegades al llarg de l'any i jo sí que apostaria, i jo crec que ho tenim que fer tots, per mantindre la unió, mantindre les propostes que entre tots considerem més oportunes per a que la mancomunitat pugui servir per a tots. Si al final se té que orientar, sabeu que la mancomunitat és una mancomunitat de serveis socials, pràcticament solament de serveis socials. I que tots els pobles, tots, sense excepció, quan tenen una necessitat de tindre un servei social des que tenen la mancomunitat, ho té. Tinga el color polític que tinga la població que tinga. Que pobles tinguen alguns problemes i la mancomunitat pugui servir per a solucionar-los, se tracta de fer propostes, d'entre tots anar a buscar els diners, anar a buscar el recolzament que és necessari i jo crec que ho podem aconseguir. Ara sí.